bona tarda a tothom. Gràcies per acompanyar-nos en aquesta sessió de la Comissió de Comptabilitat Conjunta del Col·legi d'Economistes i de l'ACSIC. Sessió express, perquè només tenim una hora i quart, però segur que serà del profit de tots nosaltres. Aquesta sessió el que farà és la presentació del manual de tancament comptable i fiscal per a pimes, que ja fa uns quants anys que l'ACSIC ve publicant gràcies a la col·laboració desinteressada del Manuel Rejón i de supercomptable.com. Jo, de fet, volia dir que la col·laboració no és desinteressada. El Manuel Rejón té un gran interès perquè és un gran proselitista de la comptabilitat i de tot el que és estar al seu alrededor. Jo realment no sé com treu hores per fer tantes coses i tantes activitats com les que manté. Per tant, Manuel, moltes gràcies per acompanyar-nos i moltes gràcies per tu reiterada col·laboració amb l'ACSIC en la difusió d'este útil manual de cierre comptable i fiscal per a pimes. Aquesta vegada, però, ha comptat el Manuel també amb la col·laboració de dos membres destacats de l'ACSIC. Per una banda, el Francesc Gómez, que és el president de l'Agrupació de Professors de Comptabilitat de l'ACSIC, economista, professor de l'Autònoma, també, i col·laborador habitual de l'Aula d'Economia. I, per altra banda, també hem comptat, encara que avui no hi serà present, amb el Xavier Ossés, que també és economista, en el seu cas professor de la Universitat de Barcelona, i que presideix la Comissió de Comptabilitat i Fiscalitat de l'ACSIC. Per tant, jo crec que és un manual, 153 pàgines, recordava ara el Francesc amb micros tancats, de manual de tancament comptable fiscal. És un manual fet per tres verdaders professionals de la comptabilitat i de la docència comptable. Jo ja, sense més, i fets aquests agraïments, Manuel, te cedo la paraula perquè crec que eres el primer en participar. Per tant, el micro i la pantalla és tuya. Pues muchas gracias Martí por la presentación, muchas gracias a todos por la seva atención, y bueno, pues me gustaría saber más catalán, algo sé, sobre francés lo saben, pero bueno, poco a poco, ¿eh? Así que bien, muy bien, bueno, vamos a hablar un poco hoy de este manual que tiene una larga trayectoria, como ya sabéis, pues ya, si se me escucha mal o algo, por favor, decídmelo, y este año, pues la verdad es que se ha enriquecido. ¿Por qué? Porque, bueno, pues porque trabaja en el mismo tanto Xavi Ossés, que no está hoy con nosotros, como mi amigo y compañero, Francesc Gómez Valls, ¿eh? Entonces, pues bueno, la verdad es que a mí siempre me gusta ser honesto en estas cosas, y no es lo mismo cuando trabaja uno que cuando trabajan tres, ¿eh? Y se nota el cambio, y quiero decir que realmente, oye, pues el manual está muy enriquecido, ¿vale? Simplemente, yo lo único que voy a hacer un poco, algunas menciones específicas de cuestiones de cierre, pero digamos que hay tres partes principales, ¿eh? En el manual. Es parecido a como ustedes lo vienen conociendo, pero digamos que en cuanto a la estructura, pero hay en este año un potenciamiento, podemos decir, de una parte específica de cuestiones mercantiles con implicación contable y de consultas contables, ¿eh? Está muy bien, que esa quizás la parte de un poco de Xavier Ossés. Y luego, más específicamente, aspectos contables conectados con el impuesto sobre beneficios, impuesto sobre sociedades, que es la parte en la que más ha trabajado y ha desarrollado Francesc Gómez Valls. Entonces, pues bueno, yo voy a hacer una breve presentación, sin ánimo de aburrirles. Simplemente, pues voy a ver si puedo poner qué es lo que tenía yo en pantalla, porque claro, yo lo que quiero, un segundito,
Y sobre la marcha, ahora está, a ver un segundo, y lo pongo, ¿vale? Comparto mi pantalla. ¿Dónde está mi pantalla? Aquí. Vale, perfecto. Bueno, aquí tienen mi pantalla, ¿vale? Bueno, digamos que estas son la versión en catalán, que lo tenemos aquí, como era en castellano, digamos, las dos versiones para gusto de quien quiera verla de una forma o de otra. Y bueno, siempre me gusta ver estas citas de, en este caso, de Fray Luca Pacioli, que es ampliamente reconocido como el inventor de la contabilidad, cosa que es mentira, porque realmente el primero que lo transcribió a un libro fue Benedetto Cotrugli, señor croata, como unos 40 años antes, pero como el más famoso de Fray Luca Pacioli, bueno, aquí tenemos una cita que dice: Justa comune dictum, ubi non es ordo, ibi es confusión. Donde no hay orden, todo es confusión. Y esto pasa efectivamente con el cierre contable. Si no hacemos el cierre contable a tiempo, si no lo hacemos bien, luego vienen los problemas, ¿eh? Y bueno, pues tenemos que hacerlo con toda la tranquilidad y con todo lo que le conlleva. Voy a hacer algunas pequeñas puntualizaciones, pero realmente donde se desarrolla desde un punto de vista tanto teórico como práctico es en el manual, ¿eh? Entonces, pues claro, nosotros les recomendamos que ustedes se aproximen a ese manual. Una especie de checklist de cuestiones de revisión imprescindibles como tal, ¿no? Digamos, pues bueno, cosas que se tienen que hacer. Sin ánimo de aburrirles, ya les comento. Todo, un cierre contable no es una revisión de la cuenta de pérdidas y ganancias. Implica muchísimas más cuestiones. Y cuestiones que a lo mejor no caemos. Por ejemplo, no sé si ustedes se han planteado que a la hora de hacer un cierre contable habría que hacer un inventario del inmovilizado, porque a lo mejor nosotros estamos acostumbrados a esa hojita de cálculo maravillosa donde dice, pues, oye, pues aquí está la tabla de amortización, ¿no? Todo esto, pero ¿quién sabe si todo lo que hay ahí realmente existe todavía o está a disposición de la entidad? Pues son cuestiones importantes. Bueno, lógicamente la revisión de la alta, la baja de inmovilizado. Luego ver que no se han capitalizado cosas raras, como por ejemplo gastos de reparación y conservación, y que son gastos destinados al mantenimiento efectivo del capital fijo, ¿no? Entonces, pues, estas son cuestiones que a veces todavía surgen, todavía en el año 2023 surgen, ¿eh? Digamos, cuestiones importantes. Voy a ir muy rápido porque luego viene Francesc, ¿eh? y él va a contar más cosas. Entonces, no, la amortización. Y no me voy a centrar en cosas que no son de fiscalidad. Simplemente me voy a centrar en cosas que son de contabilidad. La amortización tiene que ser con un criterio uniforme, ya sea lineal o sea por dígitos crecientes, decrecientes, por unidad de producción. Lo que no podemos modificar el criterio, ¿vale? Luego, cuestiones relacionadas, por ejemplo, con los arrendamientos financieros y el deterioro que fiscalmente tiene una consideración X, eso es fiscal. Luego, Francesc quizá no mencione algo, pero nosotros, desde el punto de vista contable, pues tenemos que ver si el bien se recupera su flujo de efectivo vía digamos, uso normal del bien o realmente tenemos el bien que no lo utilizamos y va a ser difícil recuperarlo. Entonces hay que calcular deterioro. Ya no te digo nada de los fondos de comercio. Y los arrendamientos financieros. Cada vez más en la casuística de las empresas te encuentras con empresas que tienen contratos de renting un poco raros, a los cuales hay que analizar el fondo económico de la operación. Y a veces el fondo económico de la operación no coincide con la forma, con lo cual a lo mejor tenemos contratos de renting que realmente son arrendamientos financieros. Pues estas son cuestiones que pues a veces no se caen y son importantísimas, ¿vale? Igual, pequeños matices, la inversión inmobiliaria, ver si están bien clasificadas como inversión inmobiliaria o como
activos como activos propios de la actividad, porque a veces se clasifican como inversión inmobiliaria, digo, como activos propios de la actividad, como inmovilizado material, algo que no es inmovilizado material, sino que no genera ese flujo de efectivo, digamos, ¿no? Entonces, eso que, ¿por qué se hace? Pues porque se manipula el balance, se manipula con objeto de que los bancos, por ejemplo, entidades financieras u otras entidades vean que tenemos más activo productivo del que realmente existe, ¿vale? Fondo de comercio, que tiene que tener un test de deterioro anual, aparte de su amortización, desde el punto de vista arbitrario que se aplica en nuestro país, del 10%, podemos decir, ¿no? El 10%, ¿qué? Porque el 10% es un criterio igual que podía haber sido otro, y luego fiscalmente, pues es otro, ¿vale? Bien, hay alguna, creo que hay alguna pregunta. Ah, bueno, está diciendo buenas tardes. Buenas tardes, Alfonso. Bueno, los deudores comerciales. Bueno, los deudores comerciales no suele ser algo que nos pueda dar mucho problema, pero simplemente, pues, considerar las categorías valorativas, ya sea a nivel de PGC normal o PGC de pymes, que ahora con la reforma última que ha habido, pues se parece muchísimo, a excepción de los activos financieros a costa amortizada, perdón, de los activos financieros a valor razonable con cambio en patrimonio neto, que digamos que tienen esa clasificación, pues, derivada de que el Consejo de Administración decide colocarlos ahí. Digamos que es una decisión de los administradores cuando a lo mejor su categoría natural es categoría valorativa contra pérdidas y ganancias, ¿vale? Pero bueno, como se permite en el PGC, hay una pequeña diferencia de tratamiento con NIF. Bueno, pequeña o gran diferencia. Pero no vamos a entrar ahí, ¿eh? Pues todo eso, el juego con los grupos 8 y 9 al cierre del ejercicio, es un tema que hay que controlar, porque incluso en empresas cotizadas no se... en algunas cotizadas no se lleva suficientemente bien los impuestos diferidos. Entonces, el tema del efecto impositivo es curiosísimo. Bueno, al cierre del ejercicio, pues si tenemos método de grado de avance o no lo hemos analizado bien, de acuerdo con la norma de ingreso, pues hay que hacer el análisis de si estamos haciendo entrega de bienes prestación de servicio y contabilizar en consecuencia el activo o el pasivo. No, en este caso, el activo derivado del reconocimiento del ingreso, ¿vale? También puede tener efecto en las existencias, ¿sí? También puede tener efectos en las existencias. Esto es importante. Para eso tenemos cosas como, por ejemplo, la cuenta 4309, ¿vale? Voy a ver que no me vaya de hora. Bien, a ver, un segundito. A ver. Aquí tenemos, bueno, por lo que le comentaba antes, categoría valorativa. Las categorías valorativas, bueno, esto no es un curso de contabilidad, pero básicamente un pequeño repaso. Digamos que categorías valorativas, todo lo que no se pueda valorar a valor razonable de forma fiable, o sea, inversiones en entidades vinculadas, pues se valoran a costo. Todo lo que se valore con un valor de mercado, un valor razonable determinable, se valora a pérdida y ganancia. Y, como les he dicho antes, por decisión del Consejo de Administración, a valor razonable con cambio en patrimonio neto, ¿vale? Siempre que sea valor razonable, claro. Por ejemplo, pues estas pequeñas acciones que podemos tener en compañías cotizadas como Endesa o BBVA o Gas Natural, y que, bueno, pues nosotros, como no somos brokers ni nos dedicamos a la gestión de carteras, pues lo normal es que utilicemos esos grupos 8 y 9, ¿no? Sería un poco la idea, ¿no? Obligaciones y bonos. Bueno, pocas empresas suelen tener esa inversión en obligaciones y bonos, pero también los hay, ¿eh? Y aparte, está habiendo problemas, ¿eh? Porque se han reconocido obligaciones y bonos con un tipo de interés, ustedes saben, un tipo de interés muy bajito, y ahora que están subiendo los tipos de interés, está habiendo problemas de cómo impacta en la cuenta de resultados o incluso en el patrimonio neto. Entonces, ojo con el tema, ¿vale? Y se clasifican, pues eso, a costa amortizado. A costa amortizado, si digamos, somos un inversor aburrido, que solo queremos cobrar flujo de efectivo, a valor razonable, si nos gusta la marcha de la bolsa, o
si no queremos complicando mucho la vida, digamos, contra patrimonio neto, ¿vale? Bien, préstamos a terceros, se da costa amortizado, no tiene más historia. Existencia, ¿qué cosa? Bueno, la existencia, digamos que puede ser una de las principales fuentes de problemas para una empresa, porque a veces se hace demasiado uso en prácticas poco éticas, ¿eh? Entonces, pues claro, no penséis que quien vigila no lo sabe. Sabe cuáles son los ratios de una empresa, cuáles son los ratios sectoriales, y la existencia tienen que tener un valor razonable dentro de la normalidad. Entonces, bueno, recuentos físicos que hay que hacerlo, digamos, clasificación adecuada en la cuenta 300, 310, 350, no todo la 300, hacer los cálculos del valor neto de realización, que a veces no se hacen cuando la empresa es comercial y hay mucha rotación, no son necesarios, porque los precios del valor de realización los tienes prácticamente al día siguiente, pero cuando el stock tiene una rotación más lenta, entonces quizás sí hay que hacer esas estimaciones por si hubiera algún tipo de deterioro, que además tiene consideraciones específicas fiscales, ¿no? Y bueno, y otro tema interesante, las empresas que prestan servicio son susceptibles, por ejemplo, imagínense usted un bufete de abogados, por ejemplo, son susceptibles de controlar existencias de prestaciones de servicio. Entonces, pues claro, pues oye, hay muchas cosas, así que no son cuestiones triviales, ¿eh? Administraciones públicas, pues bueno, ¿qué podemos decir? Pues las cuentas del grupo 7 de 47 del IVA tienen que estar a cero, excepto lo que sea deuda deuda a pagar o importa compensar o a cobrar de la administración pública en el ejercicio siguiente. Ojo con la capitalización de los créditos impositivos, porque según dice la resolución del ICAC, del impuesto sobre beneficios, está bien cuando te capitaliza un año, pero ojo con capitalizar 2 años seguidos, porque si tú capitalizas 2 años seguidos, a lo mejor se puede entender que a lo mejor no es probable recuperar esos créditos impositivos. Entonces, como capitalizar créditos es una estimación contable, a lo mejor tienes que dar de baja todo el crédito impositivo de los años acumulados. Y eso tiene un impacto fuerte en los estados financieros, ustedes saben. Y ojo, también una cosa que a mí me hace mucha gracia todavía, con el control de los activos y pasivos por impuestos diferidos en el balance de situación, porque al final a veces te encuentras con empresas donde el crédito, por ejemplo, la cuenta 474, la 479 tiene saldos muy antiguos que nadie mueve, vaya a ser que ahí explote algo. Entonces, claro, a lo mejor son créditos o pasivos que por el motivo que sea ya no tienen, no existen. Entonces, hay que hacer el análisis y regularizarlos debidamente, ¿eh? Son cosillas, ¿no? Bueno, la tesorería. Bueno, la tesorería no tiene mucha ciencia realmente, pero sí que hay cosas que son importantes. Bueno, aparte de las conciliaciones bancarias y los arqueos de caja, hay cosas que aquí no lo pone, pero, por ejemplo, tienen que tener ustedes cuidado con el hecho de que el saldo de la caja no sea negativo a lo largo del año, porque eso es la antimateria, o no sea negativo, o, y por supuesto, que no sea negativo al cierre del ejercicio, porque ¿cómo va a haber una caja negativa? Bueno, pues a día de hoy todavía hay empresas que tienen saldo negativo durante el año y al cierre del ejercicio. Entonces, pues eso puede tener consecuencias desde el punto de vista de la administración tributaria, ¿vale? ¿Alguna cosilla más? Bueno, he puesto algunos matices del COVID que a lo mejor no son interesantes, pero vamos, simplemente a efectos de fondos propios, considerar, aunque esto lo ha puesto muy bien Xavier, el resto de en relación de las causas de disolución, que hay una ampliación de una moratoria específica para hasta el año 2024, ¿vale? Está bien. Comprobar que los movimientos se corresponden con acuerdo de la Junta General Ordinaria. No sé cómo voy de tiempo, son I-22 más o menos, ¿no? Pero bueno, si no me paráis, yo simplemente empiezo a hablar, pero que se corresponda con acuerdo, excepto todo esto que son movimientos de la cuenta de la cuenta 113, que saben ustedes que con la cuestión esta de la corrección de errores
o los cambios de políticas contables, pues podemos tocarla. Pero no le gusta mucho a la gente que se toque ahí, porque además hay que tocar la nota de la memoria, la nota 2, y además tiene efectos en las cifras comparativas de los estados financieros. O sea, no solo piensen ustedes que se toca el estado de cambio en el patrimonio neto. Es que se puede modificar balance, cuenta de resultados, estado de cambio en el patrimonio neto, flujo de efectivo y, por supuesto, memoria. Al final tiene impacto en todos los estados financieros. Subvenciones de capital. Ojo con las subvenciones de capital, porque por el motivo que sea, a veces, normalmente no suelen ser problemáticas, pero a veces no se contabiliza el efecto impositivo, que lo dice expresamente el PGC, y también la resolución del ICAT de contabilización del impuesto sobre beneficios. Bueno, claro, son cosas que bueno, pues, oye, además, Francesc a lo mejor habla de esto, y si no, está en el libro, ¿eh? Ya se lo digo yo, ¿vale? Y bueno, pasivos financieros no son problemáticos. Normalmente es coste amortizado o factura a valor nominal, no es problemático, ¿vale? Débito y partida a pagar, eso no tiene más historia. Y voy a cerrar con esto, por no comerme más tiempo de ustedes, ¿eh? Que es el tema de las provisiones y las contingencias. El tema de las provisiones y las contingencias hay que tener mucho cuidado a la hora de contabilizarlas, porque cuando una provisión se contabiliza es porque tengo claro que voy a tener que pagar, ¿vale? Lo que no sé es lo que voy a pagar, pero pagar tengo que pagar, ¿vale? le tengo que pagar a Hacienda, le tengo que pagar en un juicio. Entonces, claro, a veces no es suficiente con el juicio de los administradores de la empresa. También a lo mejor es necesario que la dirección letrada de la empresa dé su opinión acerca de esa probabilidad. Esto es súper importante, porque si no, yo puedo contabilizar una provisión y luego esa provisión se revierte por el motivo que sea. Y entonces pues estamos alterando de forma que puede enlazar a lo fraudulento la cifra de resultados, ¿vale? Y luego también, pues bueno, ahí la duda que puede dar precisamente con hablando con los abogados de que puede ser una provisión o una contingencia, ¿vale? Yo creo que, pues más o menos, como a modo de revisión, aquí hay algunas cosas más, verificaciones, algo de moneda extranjera, pero bueno, yo tampoco me quiero extender mucho más, así que nada, Martín, muchísimas gracias a todos, muchas gracias, y bueno, y quedo a vuestra disposición, por aquí estamos, ¿eh? Así que, por mi parte... Gracias. Ja, ja, muchas gracias, Manuel. Doncs, Francesc, sí. Bueno, si quieres dejar de compartir para que Francesc pueda compartir Venga. Su material, perfecto. Bueno, a ver, ¿es veu bé? Sí. Se ve. Vale, sí, perfectament, has de posar-ho en manera de presentació. Ah, va millor, eh? A veure si va. De vegades tinc problemes, eh? Modo presentació. Ja, veus? Ja tenim el problema. Ara. Vale. Bueno, en tot cas, primer de tot, gràcies a tots els assistents amb aquesta presentació, que esteu connectats. I jo volia afegir alguns temes. El primer lloc, doncs, que ha sigut un plaer treballar amb el Manuel i amb el Xavier Ossés, o sigui que hem fet des de fa, doncs, 3 mesos un tàndem que ens hem combinat molt bé i que hem pogut col·laborar amb una cosa que ja el Manuel venia fent des de feia temps i que el que hem fet és intervenir-hi dos per donar-ne una volta, completar-ho, donar la nostra opinió, la nostra visió, i crec que això ha estat... Per la meva part, ha sigut molt satisfactori. I la meva part, bàsicament, és això que veieu aquí, que és el tancament comptable i fiscal de pimes. És a dir, les conseqüències de les diferències entre les normes comptables i les normes fiscals. Les conseqüències a nivell comptable, no a nivell de liquidació, perquè jo no hi entro, però sí que l'impacte que té l'existència d'unes diferències entre les normatives comptables que van per un cantó, que ens han fet un petit resum i les incidències més importants a tenir en compte del Manuel fa un moment, i les incidències i la normativa fiscal.
abans de tot això, per tancar una mica el tema del Manuel també, dius que la tercera part, que és la que ha fet el company Xavier Ossés, és una part també molt estricta, és molt interessant, perquè ha fet un resum de curt, però molt intens i que val la pena que quan tingueu el manual a partir de demà o la setmana que ve, doncs pugueu revisar, pugueu revisar. Perquè hi ha un punt que diu novetats mercantils amb transcendència comptable. Novetats mercantils amb transcendència comptable de l'any 2022. Només us diré els 4 o 5 punts que hi ha sense entrar-hi, però només perquè mostreu-vos l'interès que això pot tenir. Per exemple, pròrroga de la suspensió excepcional de dissolució per pèrdues. Això és un punt que es tracta aquí. Finalització de la moratòria concursal. Reforma concursal de la llei 16/2022. Llei Crea i Crece, que ha eliminat el règim de constitució en formació successiva i que ha presentat algunes novetats sobre el capital mínim per crear una empresa, una societat limitada, que sembla que és d'un euro. I tot això també està resumit en el treball. També llei d'ecosistemes d'empreses emergentes. Bueno, aquesta és un tema molt específic, val? I també expliquen aquí com funciona. Per tant, hi ha 5 o sistemes molt importants que val la pena que llegiu aquesta part, que són poques pàgines, No és que sigui allò 50 pàgines, sinó que són poques pàgines, però que llavors, si ho necessiteu, pugueu aprofundir. I també dius que el company Xavier Ossés ha fet un resum de les consultes de l'ICAC sobre temes comptables entre desembre del 2021 i desembre de fa 2 mesos de l'any passat, no? Són un resum, 4 o 5 línies de cada una d'elles i amb un enllaç per poder-te descarregar, amb un enllaç per descarregar el PDF de cada una d'aquestes consultes. Val? Per tant, jo crec que és molt interessant. Hi ha unes quantes consultes i també val a dir que el company Xavier Ossés, d'alguna d'aquestes consultes, n'ha fet exemples numèrics. Per tant, també val la pena que us ho reviseu i tampoc són allò 50 pàgines, són 10 o 12 pàgines que val la pena mirar sobre tot aquest tema de les resolucions, de les consultes de l'ICAC, no resolucions, sinó consultes de l'ICAC. Sí que hi ha una consulta sobre una resolució. Això sí que ja us ho puc dir, que hi ha una consulta sobre una resolució d'ingressos en cas que ho apliqui una PIME. Però, bueno, dit això, per tant, volia també posar en valor aquesta part del Xavier que no ha pogut avui exposar. Jo us l'he posat així amb una pinzellada i ja ho acabareu d'abordar. Respecte a la part que jo he tractat més i que fa referència al tancament comptable i fiscal de pimes, bueno, de pimes, perquè ens afecta les pimes, però diguéssim que aquí podríem dir que hi podem posar gairebé tot, no?, en aquest sentit. M'agradaria dir que el que jo presento aquí també és... M'ha agradat molt la paraula que ha fet servir el Manuel pel tema comptable, checklist. Doncs aquí també. Però aquí també seria per analitzar les diferències entre l'àmbit comptable i l'àmbit fiscal, també podem fer un checklist. Doncs aquí, vaig posar en modo presentació, perquè si no es veu molt petit. Francesc, perdona una cosa, abans que continuïs, i així sí. per donar resposta a alguna de les preguntes. El manual estarà disponible segurament a partir de demà, s'enviarà a través de la circular setmanal, de la newsletter setmanal que s'envia des de l'Èxit. Per tant, a partir de demà, possiblement, i màxim a començaments de setmana vinent, estaria disponible. El que no farem és compartir aquestes transparències que no són altra cosa que resum del propi manual que està prou ben explicat. Molt bé, moltes gràcies. Ara esteu en modo presentació, Francesc? Perdona? Ja està en modo presentació, ara sí, no? No, almenys jo no el veig. Com a mínim, mira de passar la segona transparència, a veure si així ho veiem. No? Jo almenys personalment no ho veig, no sé. Es que el PowerPoint a veces da problemas. Si lo pasamos un momento a PDF, no, igual se olvidará el problema.
Ja, però és que és igual. Jo crec que... és igual. En modo així sí que es veu, no? Aquí... Ara sí que es veu, no? Bueno, a més podem fer així, vale. Si ja està. Vale. Tal com comentava el Manuel, ell ha fet, ell ens ha fet una sèrie de coses que ell em parla de checklist. Jo les que he fet és, dic, bueno, anem, analitzem aquelles qüestions més rellevants que hi ha entre les normes comptables i fiscals. Evidentment, nosaltres sabem de la nostra comptabilitat, sabem les nostres incidències, sabem els aspectes més importants dels nostres temes comptables, i per altra banda, el que us proposem és, bé, hi ha una sèrie d'articles de la llei de l'impost de societats, articles i una sèrie d'apartats, que ens poden donar l'existència de diferències. Val? Aquí teniu una llista de diferències que van des de les correccions de valor per amortitzacions de l'immobilitat material intangible, de l'article 12 de la LIS, a l'arrendament financer, per l'article 106 de la llei de l'impost de societats, les pèrdues per deteriorament de crèdits per insolvència de clients, etc. O sigui, aquí podem veure tota una sèrie de qüestions que nosaltres hauríem de revisar la nostra comptabilitat i, si tenim alguna d'aquestes qüestions en la nostra comptabilitat, comprovar que complim els criteris fiscals efectes de la liquidació de l'impost, només això. I, evidentment, de la comptabilització de l'impost de societats. Evidentment, la nostra comptabilitat no la tocarem. Si nosaltres considerem que tenim un client insolvent, doncs, evidentment, haurem de fer el deteriorament. I no cal que esperem 6 mesos, com diu Hisenda, comptabilitzar-lo. Perquè sigui fiscalment deduïble, nosaltres el comptabilitzarem quan considerem la possible insolvència. Bé, aquestes són les diferències que nosaltres hem detectat. O, si més no, la gran majoria de diferències. Potser se'ns escapa alguna, potser n'hi ha alguna més complexa, però a nivell així de gestió del dia a dia, la majoria estarien aquí incloses amb aquest llistat. Llavors, aquestes diferències, el que hem fet nosaltres és classificar-les en 2 tipologies molt generals. La primera tipologia són aquelles que podríem considerar diferències de caràcter permanent. Val? Les diferències de caràcter permanent, que són aquelles diferències que d'alguna manera ens comporten un increment de la despesa i la despesa per impost i un increment de la quota, si són ajustaments positius, d'acord? Si són ajustaments positius sobre base imposable, doncs haurem de fer un ajust positiu, per exemple, unes despeses no deduïbles, no? Un donatiu, una liberalitat, unes multes, etc. Doncs això provoca un augment de la despesa i un augment de la quota simultàniament. Això són les diferències permanents, que aquestes en realitat són les menys problemàtiques perquè no ens generen efectes impositius, allò que explicava el Manuel fa com uns minuts, que deia, oye, que aquí se m'ha quedat un 474 de fa anys, no? Això amb aquestes no s'origina perquè són diferències que diguéssim que neix, que tenen només impacte en un any i, per tant, no generen 474 o 409. Poden ser de caràcter positiu, és a dir, d'augment de quota i augment de despesa, però també poden ser de caràcter negatiu, no? Per exemple, l'exempció sobre dividends i rendes derivada de la transmissió de valors de fons propis. D'acord? Per tant, aquí el que tenim és un checklist de totes aquestes diferències. Nosaltres ara no entrarem a desenvolupar-les, perquè això, evidentment, necessitaríem 3 hores per desenvolupar-les totes. El que sí que fem en el manual és desenvolupem les diferències de caràcter permanent, les expliquem de forma detallada, les diferències permanents positives i negatives. Aquests títols que veieu aquí estan desenvolupats, classificats amb diferències permanents i diferències temporals, i sobre cada una d'elles expliquem l'efecte que té en la comptabilitat de l'impost. Per tant, si és una diferència permanent positiva, tenim un augment de la despesa per impost i un augment de la quota a pagar. Però també indiquem que l'augment de la despesa per impost significa una reducció del resultat. Del resultat del compte de pèrdues i guanys, de les 129. I per tant,
Això, aquesta, una diferència permanent positiva, no només és un augment de la despesa, sinó que és una reducció del resultat i, per tant, és una reducció també de la capacitat de destinar reserva legal o de distribuir dividends si ens hi posem amb aquest tema. No? Aquesta és una mica la idea, no? Veure quin és l'impacte, no quedar-nos a dir, mira, hi ha una diferència permanent. També hem de tenir en compte una altra cosa, i és que des del punt de vista de la fiscalitat, dels models de liquidació de l'impost de societats, aquesta diferenciació entre diferències permanents i diferències temporals que nosaltres expliquem no hi és, sinó que allà estan volcades amb uns documents, amb uns models de l'impost de societats, allà estan tots volcats i els fiscalistes, evidentment, dominen molt el tema de l'ajust, però estaria bé una classificació. I això és el que nosaltres us oferim amb aquest llibre, no? Diguéssim que aquelles diferències que surten al model de liquidació de l'impost les puguem classificar nosaltres des d'un punt de vista comptable o d'impacte comptable, millor dit, d'impacte comptable. Després, les diferències de caràcter temporal pues, són aquestes que veieu aquí amb aquest llistat, o si més no, les més rellevants, no? Pues, abans ja n'hem fet menció d'algunes, no? Però fixeu-vos que aquí tornem a veure aquí al centre de la pantalla el tema de les provisions. Ho dic, per què ho lliu això? Perquè m'ha agradat molt quan el Manuel Rejón ho ha comentat. No? Cuidado amb les provisions, perquè les provisions del subgrup 14, cuidado perquè tenen, han de ser que tu tinguis previst, evidentment, que hagis de pagar alguna cosa. El Manuel ha indicat que igual hi ha una incertesa amb l'import d'aquesta provisió, però jo m'ho he notat i crec que també hi ha un altre factor que podem tenir en compte amb això de les provisions, que és que pot haver-hi una incertesa amb l'import i amb el venciment o data prevista. Per tant, qualsevol de les dues ens serveix, no? És a dir, que tu tens una provisió, és un deute, tu saps que hauràs de pagar, no saps l'import exacte, i o no saps el venciment, per exemple, el judici que pugui haver-hi o la sentència sobre el tema, no? Sobre això. Bé, tota aquesta llista que veieu aquí de diferències de caràcter temporal, des de les correccions de valor perquè no a les nostres amortitzacions no s'adequin a l'article 12 de la LIS o l'arrendament financer o les pèrdues per deteriorament de clients o les provisions, com hem dit abans, aquesta llista les teniu desenvolupades amb el manual, amb les 150 i pico pàgines del manual. Això està a la segona, a la darrera part, on podem veure cada una d'aquestes que ens genera. I us faré un petit exemple aquí sí. Per exemple, diguéssim, verbal, no numèric, perquè si no necessitaríem ara aquí obrir i estaríem molts minuts. Per exemple, el cas d'unes pèrdues per deteriorament de clients per insolvències, clients, insolvències de clients. Bé, això és un ajustament. Si Hisenda no admet temporalment aquest deteriorament, nosaltres el que hem de fer és, evidentment, un ajust positiu a l'impost de societats, en la liquidació de l'impost. Està clar que un ajust positiu en l'impost de societats ens genera un augment de la quota en l'any d'origen d'aquest deteriorament. Clar, això tots sabem, sabem que això després serà deduïble fiscalment. Quan l'any següent, o d'aquí uns anys, per altres diferències, aquesta diferència sigui deduïble, llavors aquest ajustament que hem fet positiu el primer any, el segon any, o quan sigui, serà negatiu. Per tant, el que estem generant aquí, en el primer any o any d'origen, és un augment de la quota, però també estem generant un actiu per impost diferit, que és la 474. La 474, que és, diguéssim, l'efecte d'aquest avançament d'impostos que nosaltres comptabilitzarem suposant, tenint en compte que la norma del pla de la resolució de l'ICAC sobre l'impost de societats de l'any 2016 diu que només podrem comptabilitzar el compte 474 actius per impostos diferits si el termini de recuperació d'aquest o de reversió és inferior a 10 anys.
Per tant, també podria ser que no es pogués registrar aquest 474. No serà en el cas dels crèdits per insolvències de clients, amb aquests deterioraments, però podria ser en el cas d'amortitzacions. Unes amortitzacions a molt llarg termini, no? on el ritme d'amortització comptable sigui molt més ràpid que amortització fiscal, podrien generar un 474 que no pogués ser comptabilitzat en el moment de la seva, del seu origen. Val? És a dir, que aquí podríem tenir un focus de problema, tot i que només podria això passar pràcticament amb amortitzacions d'edificis, no? Perquè les amortitzacions de les màquines, normalment, el seu termini no serà tan diferent el comptable amb el fiscal. Per tant, aquesta és la idea del nostre manual, és identificar aquestes qüestions. I després també hi ha una altra qüestió a tenir en compte. I és que nosaltres, quan presentem la comptabilitat de l'impost de societats, nosaltres hem de saber diferenciar, perquè ens ho demana la normativa, perquè ens ho demana la informació a la memòria, el que és l'impost corrent de l'impost diferit. És a dir, nosaltres comptabilitzem inicialment la despesa per impost corrent, que és la quota líquida, val? I després el que hem de fer és fer un checklist de totes aquestes incidències que ens han sortit en el model de liquidació de l'impost i generar el 474 i el 479. Perdó, i el 47 i el 479. Per tant, el tema és aquest. Nosaltres no podem posar la informació de l'impost directament, sinó que hem de començar per l'impost corrent i després fer els ajustaments amb el 474 alta o 479 alta, 474 baixa o 479 baixa, amb el 6301, que és la despesa per impost diferit. Perquè la memòria, una de les coses que haurem de donar, fins i tot en el model, fins i tot és la més important en el model abreujat i en el pla de pimes, és la despesa per impost corrent i la despesa per impost diferit. Val? Que en el conjunt, evidentment, sumaran la despesa que figurarà en el compte de pèrdues i guanys. És per això que us comentava que nosaltres el que fem és això, analitzem cada una d'aquestes diferències, analitzem l'impacte que té i la necessitat de generar un 474 o un 479. Val? I també intentem diferenciar que poden haver-hi diferències temporals positives amb origen a l'exercici i diferències temporals que provoquen un ajust positiu, però que són de reversió d'un de negatiu. Val? És molt important diferenciar això, no? Quan tenim alguna operació d'aquestes, per exemple, d'operacions de cobrament a termini, que està aquí sota les provisions, això inicialment pot provocar un ajustament negatiu perquè el benefici de l'operació ho farem en funció del termini de cobrament, sempre i quan s'allargui més d'un any, si no, no hi ha aquesta possibilitat. Doncs bé, tu estàs diferint un benefici que en algun moment fiscalment hauràs d'imputar. Aquesta és la qüestió que nosaltres intentem explicar detalladament, i aquí simplement hi ha una llista. Aquesta llista que teniu aquí la trobareu detallada, resumida tal com està aquí en el manual, i després la trobareu desenvolupada i amb alguns exemples. No tots, però sí que una bona part d'aquestes partides podreu veure que tenen exemples numèrics, amb els impactes que us deia abans. Les diferències temporals no generen, sempre quan puguem comptabilitzar el 474, no generen una modificació del resultat. No, simplement és un actiu que s'origina i que es cancela en un altre moment. Els que modifiquen el resultat perquè hi ha més impost o menys impost en despesa són els permanents, com us he dit, amb anterioritat. Després, també, en el manual, fem una cosa que ens sembla que és interessant, que és, això que teniu aquí, és diferenciar o explicar aquelles diferències que estan basades, bàsicament, en incentius fiscals per les entitats de reduïda dimensió. Val? És a dir, aquelles entitats que compleixen unes característiques sobre la seva xifra de negocis, que està en l'article 101, crec, de la llei de l'impost, doncs que tenen unes característiques específiques de llibertat d'amortització en alguns elements de l'immobilitzat material,
tenen la possibilitat de deduir unes pèrdues per deteriorament de crèdits incobrables, uns percentatges, o la possibilitat d'aplicar la reserva d'anivellament. Això és una qüestió només que s'opera amb aquests tipus d'empresa de reduïda dimensió. Pues això també ho expliquem de forma separada. Una vegada hem acabat tota la llista de lo que seria general, després entrem en el que seria més específic de pimes. Pues clar, pues que lo general també afecta les pimes, amb l'excepció del tema del deteriorament de clients, no? Que es pot fer un saldo directe, no? amb aquest estil, amb aquest aspecte. Doncs nosaltres aquí també ho expliquem. Aquesta seria una mica la fórmula del llibre, no? D'explicar aquestes diferències i veure quins són els aspectes comptables derivats de la incidència fiscal de l'impost, que és important. I després, també, per, diguéssim, acabar el manual, hem tret una cosa que pot ser, creiem que pot ser força interessant per tots, per tots. I és que en aquesta pàgina última d'aquí, a veure si... No sé, anem a veure primer el títol. Bé, amb el títol. Bé, nosaltres estem fent el tancament comptable de l'any 2022. Per tant, el tancament comptable i fiscal de l'any 2022 hauríem d'agafar la llei fiscal de l'any 2022, que en definitiva és la llei de l'impost de societats aprovada en el seu moment, amb les reformes que van haver-hi a la llei de pressupostos per l'any 22, aprovades al desembre, no?, aproximadament, de l'any 21. Val. Per tant, a priori, no hauríem d'analitzar si hi ha hagut alguna cosa de la llei de pressupostos de fa ara 2 mesos per aquest any 23. Però hi ha un aspecte que sí que hem de tenir en compte. I això és el que hem afegit nosaltres en el manual, que es diu bonus track. Val? És una cosa que vam estar parlant amb el Manuel i amb el Xavier Ossés sobre, ostres, que hi ha un tema que afecta la liquidació fiscal de l'any 23, però que té conseqüències comptables per l'any 22. I per això ho hem posat com a bonus track. Per tant, que ningú busqui això, aquest tema que ara explico aquí, amb una llei de finals del 21 per la 22, sinó que és la llei de pressupostos 31/22 de 23 de desembre de pressupostos generales de l'Estado per l'any 23. I ara entraré amb la importància d'aquesta qüestió. La importància d'aquesta qüestió. Això és un tema que segurament afectarà a un número limitat d'empreses, però s'ha de tenir en compte. I és que per les empreses, baixo una mica la transparència, per les empreses que facturin, crec que és un milió d'euros, hi haurà una disminució del tipus impositiu del 25 al 23%. Per l'any 23. Dius, bueno, i això què m'afecta el 22? Doncs, aviam, està clar que aquestes empreses són reduïdes i possiblement una gran part d'aquestes empreses, perquè estem parlant d'empreses petites, no?, d'un milió d'euros de facturació, de xifra de negocis, aquestes empreses no tinguin 474 o 479. Però què és el que hem de saber nosaltres? I és que si una empresa d'aquest tipus, que entri en aquest àmbit, té un 474 o un passiu per impost diferit, un actiu per impost diferit o un passiu per impost diferit, senyores i senyors, recordeu que això s'ha de deixar actualitzat al 23% a 31 de desembre del 22. És a dir, que això ens impacta en el tancament comptable de l'any 22, amb el que estem fent ara. Dius, no, però és que això serà el 23. És igual. Evidentment que el tipus impositiu serà del 23% a l'any 23. Val? Això som conscients. Però el tema és que els saldos que tinguem en el 474 i 479 en el nostre balanç, tal com ha dit el Manuel abans, cuidado, que els hem d'anar revisant, que no se'ns quedin allà morts i sense analitzar, aquests saldos s'han d'actualitzar i deixar-los
amb el tipus previst de reversió. I aquí tenim una altra qüestió. Si el tipus previst de reversió nosaltres pensem que serem una pime tota la vida, doncs els 474 i els 479 que tinguem de saldo, per exemple, un 409 vinculat a una subvenció de capital, doncs aquests 409 que ara estan al tipus del 25 els hem de passar al 23%. És a dir, hi ha una petita reducció del 479. No? Què succeeix si tu ets una empresa que actualment estàs amb aquestes condicions de ser una empresa petita d'un milió d'euros, perquè l'any 22 has facturat màxim un milió d'euros, però les teves perspectives són de cara al 24 o més endavant fer un salt en la teva xifra de facturació. Doncs llavors aquí el que nosaltres proposem és alerta, alerta, no actualitzem tot el 23%, perquè si tu tens previst créixer en el futur, doncs només actualitza aquella part que et reverteixi en els propers anys que tu consideres que et mantindràs amb aquesta xifra d'un milió d'euros de facturació. En definitiva, que la llei de pressupostos ens ha portat de forma rebotada, podríem dir, una qüestió que és una actualització comptable dels 474 i 479. I aquesta actualització comptable, en el manual tindreu uns exemples numèrics que us recomano que mireu, aquesta actualització comptable d'aquests dos comptes, 474 i 479, amb saldos vius a 31 de desembre del 22, s'hauran d'actualitzar al 23% i la diferència s'imputarà al comptes 633 i 638. Un és ajustaments positius a la imposició sobre beneficis i l'altre és ajustaments negatius a la imposició sobre beneficis. Si tu estàs carregat de 474, però quan s'anul·lin tributaran el 23%, doncs ja estàs perdent. Si tu tens 479, passius per impostos diferits, originats per diferències negatives en el seu moment, si quan s'anul·lin són positius i tributaràs el 23% i no el 25%, doncs hi sortiràs guanyant. Per tant, hem d'actualitzar aquests comptes del 474 i 479 amb aquestes dues, amb el compte 633 o 638. Mireu-vos-ho això també en detall, que perquè us agradarà, perquè hem fet aquí uns exemples que són, jo crec que poden ser d'una bona il·lustració. Això és una qüestió que no estava prevista, perquè, clar, nosaltres estàvem fent el manual amb el Manuel i amb el Xavier, i això ens va arribar doncs, al gener, quan ja estàvem bien treballat. Dic, no, això ho hem de posar, perquè això és important. Dius, bueno, és que no m'afecta perquè jo sóc molt petit, no tinc d'això. Molt bé, d'acord, però vosaltres, jo crec que la gent que tracta temes comptables ho ha de saber. I si no n'hi ha, doncs, evidentment, si no n'hi ha, doncs no cal fer res, no? Però si n'hi ha, s'haurà de fer aquesta qüestió. I si us han originat diferències d'aquest estil aquest any que l'any que ve s'anul·len, doncs ara les genereu el 25%, perquè és ara el tipus en què estan tributant, el mateix 22 ho ajusteu per deixar-los al 23 i després ja l'any 23 ja reverteixen el 23%. Doncs bé, això és amb aquests 25 minuts que he estat, que us volia fer un resum d'aquesta part del treball, que jo crec que complementen molt la part del Manuel, perquè, en definitiva, la part de l'impost de societats a les normes comptables versus fiscals ens hem de basar en la normativa comptable. I això el Manuel ja ens ho ha explicat amb alguns casos que cal tenir en compte. Per la meva part, aquesta era l'exposició que us volia comentar. No sé si hi ha alguna pregunta. Moltes gràcies, Francesc. Teníem dues preguntes des del començament, que indirectament jo crec que ja les heu, sobretot tu ja les heu contestat, però en tot cas us les plantejo a tots dos. Fan referència al tema de la diferent amortització del fons de comerç fiscal i comptablement, no? El fet que fiscalment és un 5% i en canvi comptablement és un 10%. Si voleu explicar el tractament d'aquesta diferència,
tot i que ja directament s'ha fet. ¿Haces tú, francés, o lo hago yo? Tú mismo, Manuel, tú mismo. Venga. Venga. Bueno, pues la amortización contable es el 10%. Claro. Es un criterio arbitrario. Salvo, como dice la resolución del ICAC de contabilización del impuesto sobre beneficios, salvo prueba en contrario. Es decir, si tú eres capaz de demostrar que el fondo de comercio se recupera en 15 años, pues ya está. Pues venga, pero que no, digo, de resolución delicada de impuestos sobre beneficios, no, perdón, salvo la resolución del inmovilizado intangible, perdón. Si eres capaz de demostrar que se recupera más tiempo, pues ya está. Imagínate, por ejemplo, que has comprado un parking, ¿eh? Y tienes un fondo de comercio. Pero bueno, pues, no puedo, en 10 años no, pero a lo mejor en 15 o en 20, pues sí. Y lo justifica, pues bueno, puede tener sentido. Eso es lo que quería decir, Manuel, es que habrá que justificarlo en la memoria esto, ¿no? Porque claro, tú te vas del 10% anual. ¿Sí? Efectivamente. Te vas a 20 años, en este caso, lo que planteaba el compañero, Alfonso. Claro, claro. Y mientras tanto, pues te metes en diferencias temporarias, en este caso, diferencias temporarias negativas, ¿no? Y luego a partir del año 11 pues revierten, ya está. Ya, pero claro, si amortiza el 5% anual, que es la amortización fiscal admitida, entonces hay una coincidencia entre la contabilidad y la fiscalidad. Entonces aquí no hay problema. Lo único hay que justificar por qué amortizas contablemente en 20 años una cosa que la norma dice, bueno, salvo que se demuestre lo contrario, son 10 años. Correcto. Es así, ¿no? Sí. Si se mantuvieran los coeficientes separados para entender los contables fiscales, eso nos provocaría una diferencia temporaria. Uh-huh. Sí, sí. Eso está explicado en el libro, ¿eh? O sea, está comentado en el libro el tema del... Tenemos una... A ver, hay una parada en el comentario de Martín. ¿Martín? ¿Sí? Martí, no bueno, lo escucho. No, Martí. Bueno, pues igual se la ha cortado. Entonces, mira, la pregunta es, si en 2022 tengo un beneficio neto de 65.000, he aplicado 6.500 reserva capitalización, ¿en 2023 puedo repartir dividendos hasta 58.000 euros o la limitación es diferente? Respondo yo o tú, Francesc. Sí, tú. Venga. Mira, dice, tengo un beneficio y dice que ha aplicado. Yo creo que es independiente. Es decir, lo que hay que ver es cómo aumentan las reservas, digamos, disponibles durante el ejercicio, que es la base de la reserva de capitalización, ¿no? Es decir, la base de la reserva de capitalización se basa en dos cosas fundamentalmente. En el aumento de las reservas voluntarias o el remanente, digamos. Lo demás está fuera. Ni el resultado del ejercicio, ni las ampliaciones de capital, ni movimiento de acciones propias, nada. Entonces, yo creo que es independiente, ¿eh? Uh-huh. O sea que... Creo que la ley del impuesto también nos habla de crear una reserva de capitalización en el balance, sí. Uh-huh. que habrá que mantenerse, y habla de una limitación de 5 años en la distribución de beneficios, creo, también. Uh-huh. Por tanto, remisión, esto quedaría limitado a los 5 años. Este es el motivo por el cual muchas empresas grandes no aplican la reserva de capitalización, porque no quieren bloquear una parte de sus beneficios. Uh-huh. Porque eran 5 años, ¿eh? Quieren distribuir dividendos, no quieren estar atados con los dividendos y prefieren pues dejar pasar este beneficio fiscal para poder distribuir dividendos. Sí, pero mientras que se hace la dotación de la reserva de capitalización, tú ahí aún así tienes una disposición de remanente que puede repartir, ¿no? O sea que lo que pasa es que va a ser menos, claro. Claro.
Hay una pregunta sobre provisions sí. i contingències són deduïbles fiscalment. Tenen sí, límit. Disculpa. Las personas que estén aquí como anónimas, por favor, pongan nombre y apellido. Si no, no se puede responder preguntas. Política del colegio. Por favor, vale. Las personas que se identifiquen con nombre y apellidos. Molt bé. Però, sí, puc respondre a això? Sí, sí, vale, perquè, sí. Por favor, lo siguiente es que... Pero bueno. Sí, sí. Provisiones y contingentes. Ponga su nombre, por favor. Sí, sí. A veure, una cosa són provisions i una cosa són contingències. Les contingències no estan comptabilitzades, no estan en el balanç de l'empresa perquè no s'han de comptabilitzar, s'han d'informar només en la memòria de que tindrem una qüestió, una possible incidència, però que és remota. I, per tant, no s'ha de comptabilitzar una contingència. En canvi, una provisió sí que s'ha de comptabilitzar, com abans hem dit amb el Manuel, i la seva deduïbilitat fiscal, la de la persona que ens preguntava, serà en el moment que surti la sentència, en el moment que s'executi la provisió. Val? Una provisió per responsabilitats, una provisió per una sanció, una provisió d'aquest estil. Per tant, les provisions s'han de comptabilitzar i ens generen diferències temporals deduïbles. Un ajust positiu a la base i un ajust i l'activació d'un 474 sempre i quan siguin en un període de temps de 10 anys màxim. En canvi, les contingències no van a balanç, no tenen impacte fiscal. Molt bé, gràcies, Francesc. Gràcies també a la Mari Carme per identificar-se. No sé si hi ha alguna pregunta, alguna qüestió més. Hay una, si queréis la leo yo. Me he desconectado y se me han borrado. Bueno. Adelante. No te preocupes. Mira, dice una pyme que tiene inversiones financieras cotizadas a valor razonable con cambio en pérdidas y ganancias. Dice, ¿se puede clasificar al coste? No. Es una reclasificación de pérdida y ganancia a coste está prohibida, ¿vale? Salvo en algunos casos muy específicos, pero es para grandísimas empresas. ¿Cuándo ocurre eso? Pues, por ejemplo, imaginaros que tengo una participación del 0,5% en Endesa, ¿vale? Que es pequeñita. Y de repente, pues se me va la cabeza y compro el, no sé, y me quedo con el 4% de Endesa. Claro, en el momento en el que me quedo con el 4% de Endesa, significa que yo ya tengo asiento en el Consejo de Administración de Endesa. ¿Y qué significa eso? Pues que es una inversión en una empresa asociada. Y cuando una inversión en una empresa asociada, ahí sí que se reclasificaría el coste, ¿vale? Pero mientras tanto, no. Es una reclasificación prohibida, ¿vale? No sé si se entiende. Aparte de esto, Manuel, esta clasificación como empresa asociada con un 4% debería justificarse en la memoria con lo que acabas de decir de que tienes una silla en el Consejo de Administración. Correcto. Porque si no, hasta el 20 no entras como asociada. Pero sí que es cierto que el propio plan contable, en sus normas de determinación de concepto de empresa asociada, dice que puede ser una empresa asociada con menos del 20% siempre y cuando se demuestre que una de las causas es tener influencia significativa, lo que has dicho tú, una silla en el Consejo de Administración. Y al revés, también, con más de un 20%, igual no es asociada porque demuestras que no es una inversión con influencia. Correcto, eso pasa muchísimo porque imaginaros los casos, por ejemplo, cuando tenemos las auditorías del registro mercantil, en las cuales hay partícipes con un 40%, otros con un 60%, y lo del 40% no pintan nada. Solo pintan lo del 60%. Entonces, claro. Eso también pasa, como bien dice Francesc. Es el concepto de influencia significativa, es un concepto no que... No, bueno, concepte que està en el pla de comptes, en les normes de consolidació, etcètera. Sí, sí. Està ahí. Muy bien. Molt bé. No sé si hi ha alguna pregunta més. Alguna qüestió.
En principi, pues... a mi no m'han apareix cap. No ha llegat a nada. No ha llegat a nada. Tanto... Molt bé. Doncs, escolteu, jo crec que ho podríem deixar aquí. Hem quadrat el temps. Ara quedem amb el delit de poder veure en profunditat aquest manual, que com ja he anticipat, segurament entre demà i la setmana que ve estarà disponible a través de la newsletter del col·legi. En tot cas, Anna, tu que estàs ara aquí, si tens alguna cosa a afegir, però en principi podrem gaudir d'aquest manual en breu. Bueno, en principi, dic que moltes gràcies al Col·legi d'Economistes per donar-nos l'oportunitat de fer de nou una conferència conjunta. Agrair també als ponents, tant a Manuel Rejón com a Francesc Gómez, per la seva esplèndida participació i exposició. I dir-li als assistents que des de l'èxit, a través de la newsletter que intentarem que surti demà divendres, puguin disposar del manual, tant de la seva versió catalana com castellana. Si no pogués ser aquest divendres, de cara a la setmana vinent, en els primers dies, enviaríem una circular amb el document adjunt. Molt bé, doncs moltes gràcies, Anna, també. Gràcies a tots els assistents. Manuel, otra vez, reitero nuestro más sincero agradecimiento. Francesc, el mateix, per la vostra col·laboració conjuntament amb el Xavier Procés. Bona tarda a tothom i fins la propera. Gràcies.